Ningú ens ha ensenyat a parlar de sexualitat des d'una visió planera, respectuosa i intel·ligible, i nosaltres des del Sexy, des de fa uns anys, que treballem per fer aquesta divulgació sexual amb professionals i també des d'una visió més planera. Jo sóc la Maria Lara i això és un nou capítol del Sexy. Comencem. Sex, sí. Digues sí a gaudir de la sexualitat lliurement. El podcast guanyador dels Premis ERA 2024 de Periodisme i Comunicació. I avui obrim un debat sobre la diversitat sexual, qui som, com identificar qui som, i ho farem parlant amb les nostres convidades. Avui tenim a la Jessica Fernández, que ella és psicòloga i sexòloga, i també tenim a la Maria Margalejo, que ella és professora i sexòloga de Nemesis Sexologia. Benvingudes. Hola, Maria. Hola, Maria. Què tal? Estrenem un nou capítol. Avui també un tema molt interessant, com és la diversitat. És un tema que, sobretot en les edats més jovenetes, adolescents, comencen a descobrir qui són, quina és la seva identitat. Què és el que us trobeu habitualment a consulta? Bueno, el capítol és un melonazo, que diem a les aules, no? Que toca abrir melón. Què ens trobem actualment, diria. Diversitat. Es pot parlar de diversitat? Sí, per sort, però és cert que hi ha molts moments en els quals encara no estem preparats per aprendre o per escoltar algunes coses que ens poden incomodar. No? Ens passa que quan no entenem alguna cosa ens incomoda i és més fàcil el projectar el problema als altres que realment el fet de obrir els ulls, obrir la ment, la mirada i dir, no, aquesta és una nova realitat i l'hem d'aprendre, no? I l'hem d'incloure. I és que parlar de diversitat és parlar de realitat. O sigui, no hi ha una altra manera de fer-ho. No? Quan parlem de diversitat, de què estem parlant? Per a aquells pares... D'humans. Sí, no hi ha dues persones iguals, per tant, ja som diversos des d'aquí, però a més, si hem d'afegir identitats i sexualitat, aquí és un ventall tan enorme que cada un s'ha de conèixer a si mateix. I clar, trobo que aquesta part és important. Ens costa conèixer-nos a nosaltres mateixos i, a més, saber com volem que el món ens conegui. Si a més hem de passar el filtre dels pares, el filtre social, el filtre de l'escola, el filtre dels amics, arriba un punt en el que ens neguem a nosaltres mateixos constantment. Suposo que aquest és el conflicte que més habitualment trobeu quan treballeu amb joves, no? Fiquem en context, perquè tu, Jessica, sí que treballes més a consulta, no? Amb pacients. La Maria ja la coneixem, treballa més a les aules, no? Amb aquests joves. Com s'afronta un problema, no? Fiquem-nos en la situació abans ho comentàvem fora de micròfons, no? És que els pares no reconeixen o no volen reconèixer que el seu fill és gay o és lesbiana o sigui el que ell vulgui ser, no? Com es treballa això i si es treballa directament amb el jove afectat, no? Per tal d'interpretar aquesta conducta per part dels pares o aquesta reacció, o si per contra es treballa directament amb els pares per tal d'entendre aquesta realitat del seu fill. Jo penso que ha de ser comú i penso que la Jess, en aquest cas, a la consulta... Clar, en la meva consulta depèn de qui sigui la persona que arriba a consulta. Normalment és la persona que ja està dins de la diversitat i que li ha d'explicar a la família qui és. Perquè els pares no arriben, bé perquè no saben que el seu fill, filla té alguna diversitat que no comprenen o no estan preparats a entendre, i llavors la persona ha de fer tota aquesta treballada, no? De qui soc, com ho explico, quant de temps necessita l'altra persona per entendre, i entendre sobretot des de la preocupació que a mi no m'ha passat res, que jo he nascut així, independentment de si és tema de sexualitat o de gènere. I després sí que és cert que a vegades, molt rara vegada, arriba alguna mare, sobretot mares, no tant els pares, preocupada perquè el seu fill, filla, té una identitat que no comprèn. Però quasi sempre m'arriba la persona que li vol explicar a la família. Entenc que a les aules ha de ser diferent. És molt, molt, molt diferent, sí. O sigui, a les aules el que parlàvem abans, una mica, hi ha paraules encara o hi ha conceptes que costa molt el fet de poder treballar-los perquè, ho vam dir ja en un capítol, que realment l'educació sexual, hi ha falta d'educació sexual,
Per tant, és com explicar una cosa sense tenir una base. No? Quan tu vols comprendre, o les famílies que t'arriben a tu, no? Que dius, no entenen la identitat del seu fill o filla o filla, no? Que realment és perquè hi ha una mancança d'educació sexual, no s'ha explicat, i a més, nosaltres mateixos, el que deia abans, el que no entenem, el que ens costa, el que ens treu una mica de la nostra realitat, és com que nos sacude, no? I a vegades és frustrant. I el que volia dir-vos és que a les aules el que sí que veig molt és o un model binari, o tot el que és diferent ja al mateix sac. I clar, tu dius, no, dins d'aquesta diversitat hi ha molta més diversitat. Llavors l'ideal seria poder parlar d'un esquema en la mateixa línia i llavors poder tenir com diferents etiquetes. Hi havia una pregunta, crec que hi ha persones que necessiten com aquesta etiqueta i hi ha d'altres que no. Exacte. Llavors, també depèn una mica de la persona, de com vulgui viure la seva sexualitat, la seva identitat o la seva vida, al final. I la seguretat. O sigui, trobo que moltes vegades l'etiqueta el que ens aporta és aquesta seguretat de conec o sé el que més o menys tinc entre mans. En canvi, el no saber quina etiqueta em correspon fa com que llavors no em puc definir i no tinc permís per ser. I per això serveix l'etiqueta. Ara, quan tu adquireixes una etiqueta, també has d'adquirir el fet de treure-te-la de sobre. Que és, ara que ho has entès, qui ets tu dins d'aquesta etiqueta i llavors veuràs que l'etiqueta deixa de tindre un sentit. Correcte. És com aquesta diversitat de la que parlaven, no? Que tot el que surt de dos models és com que tot està al mateix sac. No, dins d'aquest sac també hi ha més opcions, més diversitat i al final dins també del binarisme també hi ha diversitat. Clar, no? Que dius... Tal qual. Vull, abans d'entrar més en profunditat dins d'aquest tema, deixem clar quines diferències hi ha entre orientació sexual, identitat de gènere i també expressió de gènere. Aquesta realment és molt fàcil. Sí. Aquesta és de la fàcil. Sí, de les fàcils. Sexualitat vol dir què és el que a tu t'agrada, de quina manera et vols compartir, però només sexualment, que és el que desitges i que te'n sent que gaudeixes. Identitat és qui ets tu com a individu dins del món. I expressió és com tu vols que la resta el llegeixi. Percebin. Correcte. És a dir, i no tenen per què tenir relació. Que això també els explico als adolescents. Segur que quan he entrat heu pensat si era un home o una dona, no? De primeres. Sempre em diuen, sí, ets una dona. I com m'expresso? No em diuen, ets femenina. Ja, però potser jo demà vinc amb un estil més masculí. No? I això vol dir que jo deixi de ser Maria, jo deixi de ser dona, jo deixi d'identificar-me? No, vale. I després qui m'agrada va relacionat amb això? Sabeu si sóc heterosexual, homosexual, bisexual, pansexual? I clar, si em quedem mirant, no, clar. O sigui, tu et pots fer una idea segons com t'han educat i els models que tenim. L'estereotip. Correcte. Que normalment em diuen, sí, tu ets heterosexual. Sí, clar. I parlant d'orientacions, cada cop podem dir que existeixen més orientacions sexuals. Sí, existeixen cada vegada més etiquetes. Val. Però orientacions sexuals és que existeixen tantes com individus hi ha en el planeta. Per tant, tornem al tema de posar etiquetes és un sense sentit, quasi sempre, perquè estem intentant buscar informació i encabir la gent en caixes per tindre més tranquil·litat. Ara, una persona, clar, diuen, bueno, és que pot ser homosexual, pansexual, i tot en una. Sí, és cert, tot en una, perquè, clar, tu potser, si anem a filar prim la teva sexualitat, anem a veure que encaixes en quasi totes o en cap ni una. Sí, clar. Exacte. Sí. Llavors, clar, haver de fer tota la llista arriba a un punt en el que no té cap tipus de sentit. Tens la sexualitat que tens, ja. Clar. És que és molt fàcil, perquè al final és parlar de respecte. Sí. Sí, sempre ho resumeixo així. Maria, a l'aula, quantes orientacions... Jo les puc apuntar totes i ens les aprenem com vosaltres vulgueu. També ens aprenen a vegades conceptes a l'escola que dius després no m'han servit per... Al final és l'etiqueta, no? És precisament... Però dius, però al final t'has de quedar amb que hi ha moltíssimes, tantes com a persones que existeixen, tal com diu la Jess, i que a més, mentre tinguem una base de respecte i d'educació, és que jo penso que podem tractar, comunicar-nos i viure al costat de qualsevol persona. No? Abans, Jessica, ho comentaves, no? Al final l'etiqueta és una raó de ser, no? És tenir un nom, no? Perquè la gent al final ens percebi d'una determinada manera, no? Què passa amb aquelles persones que no s'identifiquen amb res?
És a dir, que no tenen aquesta etiqueta i que simplement són, que entenc que és el concepte que volem transmetre. Al final, entenc que els humans, no? Com heu dit, al final la diversitat és l'ésser humà. Tots som diferents, tots tenim unes orientacions, uns gustos, unes formes de ser diferents. Però què passa amb la gent? Fem entendre a la gent què passa si no existeix aquesta etiqueta o no tenim aquesta nomenclatura o aquesta forma de ser realment cap als altres. Que hauran de comunicar sense resum. Clar, hauran d'explicar, a mi m'agrada això d'aquesta manera i quines perspectives, que sí, que no, què és el que tinc davant, què és el que m'agrada més, què és el que m'agrada menys, com m'identifico, com no m'identifico, i per què això sí o això sí amb un però. I que això seria l'ideal, Sí, sí. Però en qualsevol... O sigui, jo penso que en qualsevol cas, en qualsevol identitat, en qualsevol expressió de gènere, o sigui, en tot, no? Perquè ara pensava, per exemple, també quan parlem de parelles heterosexuals, el model de relació eròtica sempre és el mateix, no? I fins i tot es repeteix generació tras generació. Faig tallers amb adults, compte amb el concepte que estic dient, preliminars, penetració, orgasme. Arribes a les aules, preliminars, penetració, orgasme. No? I dius, si realment visquéssim la sexualitat tal com estem dient, igual en un moment determinat hi hauria heterosexual, 50 tipus de... Però podria parlar del que més m'agrada. De fet, dato curioso, a les enquestes que es fan a Espanya va sortir que la pràctica... Quina diríeu que és la pràctica que més agrada a homes i dones? El petting. El petting. El petting i fa uns... Bueno, fa anys enrere, és que igual no estic actualitzada del tot, però fa uns anys va sortir el sexe oral. Ah, sí. És sexe oral. I no és de les pràctiques que més es fan. No. Llavors la pregunta és, si a tots ens agrada més o menys, a les enquestes, estic generalitzant, el mateix, per què no és la pràctica que fem principalment? Per què es considera una preliminar i no es considera com el plat principal? No? Tal qual. Dius, per què? Perquè ens falta comunicació. Perquè igual si jo t'ho expliqués o jo t'ho demanés, llavors ja seria la nostra pràctica principal. Siguis hetero, homosexual, bisexual, dona igual. No? Clar, sortint del concepte del coitocentrisme, sí, que el és falocentrisme, sí. Al final estem acostumats a relacionar directament les pràctiques sexuals amb una penetració, no? Llavors, segons el que comentes, si la pràctica que més ens agrada és el sexe oral, també quan estem en relacions sexuals també hi ha una discrepància, no? Perquè al final moltes vegades la pràctica que més s'acostuma a fer o el desencadenant, podríem dir, parlo personalment o del meu entorn, al final no deixa de ser la penetració. Sí. I és com que si no hi ha penetració no hi ha relació sexual, no? Sí. Llavors... No hi ha manera de sortir de la BC. No salimos de ahí, coito. Correcte. Si no s'arriba a la BC, no s'ha arribat enlloc. Correcte. Exacte. Igual que si no arribes a l'orgasme, és com que... No comptabilitza. Correcte. Sí. No he fet res. No. Sí. Però clar, aquí també em trobo amb el tema de la diversitat bastants problemes, sobretot en relacions homosexuals o amb persones transexuals. Que clar, llavors aquí hi ha un debat. El coit, com es fa, no? Si el coit ha de ser sempre en penetració, en una relació lèsbica, que potser no els hi encaixa, no els hi ve de gust que hi hagi una penetració, hem tingut sexe o què és el que hem tingut? I no ho saben definir. Què hem fet? Heavy. És com la virginitat. Sí. O sigui, concepte antiquíssim, però que a vegades diuen, no, jo no he perdut la virginitat i resulta que han practicat sexe anal. Dius, anem a revisar el concepte de virginitat, clar, no? Sí, total. O sigui, això passa també. De no, jo no soc verge, Ostres, o sigui, tampoc t'has de és que definir, no? Ni has d'explicar la teva intimitat, però a vegades s'obren en canal a classe i llavors parlem d'aquests temes i sorgeixen aquests debats, no? De fins a quin punt jo he fet o no he fet. Bueno, en el moment jo penso que comparteixes intimitat amb algú, no? I això ja és important, segurament, per la teva experiència sexual. No has de definir-lo si no vols, però segurament sigui important. Llavors... Bueno, és una experiència més. Parlàvem de les etiquetes. Fiquem-nos en el cap d'un jove, que està en el procés de voler potser explicar als seus pares com se sent, no? I per contra tenim els pares que potser no estan gaire... no volen percebre, no? aquesta xerrada per part del seu fill. Com hauria d'actuar aquesta persona, el jove, en aquest cas, a l'hora de transmetre'ls als pares què és el que és, com se sent, quina és la seva etiqueta, si no en té... Com haurien de processar-ho? Ell mateix, o ella mateixa. Penso. O sigui,
Ho dic relacionat amb tota aquesta forma, no?, de pensar que tot és quadrat, no?, i que no existeix aquesta panoràmica, no?, de visió per part dels pares de voler entendre. Llavors, si ens fiquéssim en el cos d'aquest jove que vol expressar la seva identitat, vol expressar la seva sexualitat, el que sigui, la seva orientació, i es troba amb la barrera dels pares de no, tu eres així i això és mentida, t'ho estàs inventant, no? Estàs tonto o el que sigui, no? Sí, la fase. O estàs tonta o el que sigui. Estàs en una fase, estàs en l'adolescència, estàs començant, és normal que et sentis, no? Com es gestiona això? Perquè penso que aquest podcast està enfocat sobretot amb aquest públic jove, llavors més d'una persona segurament se sent identificada amb aquest concepte. Com ho han de fer? Amb calma, amb seguretat i amb pausa. Amb calma perquè el que pensin els teus pares no et defineix, tu saps qui ets. Amb aquesta seguretat de com saps qui és només ho has de transmetre. I amb pausa, sobretot perquè necessiten un temps. És a dir, quan el jove ha descobert la seva sexualitat o la seva identitat, ha hagut de passar per un procés, perquè evidentment naixem dins de la caixa. I sempre et diuen com t'hauries de definir o què hauries de pensar de tu mateix. Quan tu has descobert que la caixa no et correspon, ha passat un període en el que ho has comprovat, has discutit, has tingut dubtes, has pogut revisar. Llavors, són aquests mateixos dubtes els que se li està generant als pares i que moltes vegades parteix de la preocupació. Què li ha passat a mi niño o niña perquè ara es pensi que té això que no m'acaba de mi d'encaixar dins de la meva caixa informativa que havia construït exclusivament per ell o ella. Llavors, bueno, necessiten primer el primer impacte, que és rebre la notícia en la que els descol·loquen, deixar temps per digerir, que paeixin les seves pròpies emocions i després que et preguntin. Però sempre des de la seguretat de papa, mama, jo estic bé. O sigui, no m'ha passat res i simplement m'he descobert. Estic totalment d'acord. No, de veritat, és que sí, o sigui, és molt clar. No, de vegades, donar aquest pas, no? Al final tu parles que hem de dir aquesta notícia, no? O hem de parlar d'això des de la seguretat i la calma, però moltes vegades això té conseqüències, no?, dins de l'entorn familiar. Això és un altre problema, no?, perquè més enllà de tota la gestió que ha de fer la persona en qüestió, no?, d'identificar qui és, de prendre la decisió i explicar-li als seus pares, de sortir a la societat, no?, tenint en compte tota la visió o tot el context social que hi ha, no? Més enllà d'això, aquesta notícia pot tenir conseqüències negatives en el dia a dia d'aquesta persona en relació amb els seus familiars, no? Això a consulta entenc que és habitual tractar-ho i m'agradaria donar uns tips per a aquests joves, no? Perquè més enllà del procés en què ho diem, després de tot això, què passa? Vale, si la família s'ho pren bé, endavant i és simplement fer aquest acompanyament mutu. Si no s'ho prenen bé, hi ha vegades que si ens anem a l'altre extrem s'ha de fer un dol. Però clar, no sempre hem d'anar tan radical. A vegades no s'ho prenen bé durant un temps, necessiten pair-ho, vora 6 mesos, 2 anys, normalment, que és precisament un dol estàndard de qualsevol cosa que et pugui passar. Però clar, estan fent un dol de la imatge del seu fill, filla, que ells tenien construïda. Llavors, bueno, han de pair-ho. Si tot i així hi ha conseqüències com fer fora de casa, retirada de la paraula, o sigui, estem parlant ja de coses molt grans, aquí el que ha de fer el dol és la persona en qüestió. De dir, jo vaig transmetre a la meva família, no són un espai segur, per tant, m'he de recollir dins del meu espai segur, amics, amigues, gent de confiança, psicòlegs, psicòlogues, lo que fuere, que està al teu costat i que et permet continuar sent sense tabús i sense un problema, perquè, evidentment, no existeix el problema. Sí, precisament una de les preguntes que us tenia preparades era si hi havia una forma correcta, no?, de viure aquesta diversitat. Al final és el que estem repetint, no?, tota l'estona, des del respecte, no?, mutu entre les persones que al final habitem en aquest món, no?, que al final cadascú és divers, cadascú té una personalitat, una sexualitat, i per tant entenc que amb això no teniu... O hi ha una forma correcta de viure la diversitat? Ha dit abans la Maria era el més correcte possible, que és amb respecte. O sigui, curiositat i respecte. Si hi ha algun terme que no acabes d'entendre, pregunta-li, però no des del judici, sinó de explica'm com això transita per tu i què és el que tu necessites i com t'acompanyo si jo vull continuar dins de la teva vida. Des d'aquí és la forma correcta. Qualsevol tipus de
a fer que et passi a la vida. És que clar. Sí, i ja per últim, amb això finalitzem, com és, al final, moltes persones que diuen obertament la seva orientació sexual són víctimes de bullying, de bromes, de memes. Això a les aules, potser tu, Maria, m'ho diràs més, com ho treballeu i si és habitual trobar-s'hi? És a dir, si encara a dia d'avui existeix aquest bullying cap a les persones amb una identitat concreta i què és el que es fa per mitificar-ho o per erradicar-ho? Bueno, per desgràcia sí. No? I de fet passa també molt amb l'aspecte més de les dones també, no? Que si nosaltres, bueno, parlaré del fals empoderament femení, no? Que si és una cosa dolenta que nosaltres mateixes ens atribuïm, llavors és una cosa que m'ho dic jo a mi mateixa i no passa absolutament res, no? Que són conceptes, doncs, per exemple, com puta, guarra, no? Que ens ho autodenominem perquè faci menys mal. Jo sempre penso que una broma reiterada al final és una violència tapada. No? Per tant, és important deixar clar aquest concepte i que una broma és una broma quan estem els dos, les dues, d'acord i ens estem rient els dos o les dues. Però si només riu una persona o un grup de persones però l'altra es pot sentir ofesa o es pot sentir d'alguna manera incòmoda, això no és una broma, això és bullying. No? Sí que és cert que el concepte de bullying està molt present a les aules, és a dir, es treballa moltíssim, però hi ha altres, com en aquest cas, si fos bullying per identitat, bullying per expressió de gènere, bullying per orientació sexual, encara el tenim una mica, poc identificat. Sí. O sigui, penso que sí que l'identifiquem bé, però que ens falten eines per poder combatre-lo, per poder acabar amb aquest tipus de... I el bullying normal també trobo que ens falten eines, encara, perquè malauradament hi ha molts casos de suïcidis, no? I ara tot es fa molt més gran amb el tema de les xarxes socials. Al final és més fàcil no fer un meme. Abans podies fer una burla, un company de l'aula, en el teu context escolar. Clar, en un moment... Actualment marxes a casa, continues igual, grups de WhatsApp, hi ha molts mestres que em diuen és que marxem dijous a la tarda d'una manera i divendres al matí tinc un panorama que estan tots enfadats entre ells i ells i jo no entenc res. Clar, un sisè de primària que té un grup de WhatsApp que han passat coses que ningú ho sap, ni tan sols els adults o les famílies. No? I després es troben situacions que han d'assolir a l'aula i que s'ha de trobar una solució. I és molt difícil quan hi ha aquesta desconnexió centre-casa. Per tant, educació, no? Entenc. Al final el que ens queda és educar, no? L'altra part que és al final el públic jove, no? Educar-los amb ells des del respecte i des de la diversitat. I sensibilitzar. És molt important, sensibilitzar. O sigui, jo penso que quan tens casos propers, no? Que d'alguna persona que s'humanitzi, o sigui, que sigui una cosa que tu veus i que és del tu a tu, és superimportant. I que s'hauria de fer més sovint, des del meu punt de vista. Totalment. Doncs, Jessica, no sé si vols afegir alguna cosa. No, m'ha encantat. M'ho explicat tot. Noies, amb això donem per finalitzat aquest capítol, parlant de diversitat i etiquetes. I res, a vosaltres dir-vos que si us ha agradat el que heu escoltat, si t'has sentit identificat amb el que hem parlat, avui hem parlat de diversitat de gènere, doncs segueix-nos a les nostres xarxes, al nostre Instagram, @sexypodcast, i també segueix al Centre Jove de Salut Sexual i també a la Factoria del Podcast. Ens veiem en el següent capítol. Adéu!